Barcelona és vista per la seva ciutadania, i la ciutadania és molt intel·ligent, diríem, amb això, com una ciutat que gestiona bé des del punt de vista econòmic, que gestiona amb rigor, que garanteix estabilitat econòmica i que alhora és una ciutat preocupada, no?, per l'agenda social. Hem de mostrar que més enllà dels contextos polítics que estem vivint, que és un context enormement complex, més enllà de la situació econòmica que s'està vivint, que és una situació enormement complexa, doncs hem de cuidar el que és aquest model de ciutat, i per això precisament l'alcaldessa, no?, es va reunir amb actors econòmics i socials de la ciutat per llançar un missatge de tranquil·litat, i és també per això, doncs, que com a govern hem fet una proposta que, com sabeu, està sobre la taula, no?, pressupostària, que va en la línia del que ens diu aquesta enquesta, no? És a dir, reforçar l'agenda social, reforçar els serveis que estan funcionant bé i sobretot atendre el que són les principals preocupacions de la ciutadania, com és el cas de l'habitatge, no?